històries de dos joves hobbits. On són? Van passar per aquest indret abans d'ahir. Van topar amb algú que no esperaven. Us reconforta això? Qui sou? Mostreu-vos! És impossible. Vau caure. Enmig d'aigua i foc. De les masmorres més fondes als cims més alts, vaig lluitar amb ell, el Balrog de Morgoth. Fins que per fi vaig fer caure el meu enemic, que va trobar la mort contra el vessant de la muntanya. La fosca s'emparà de mi i vaig vagar fora del temps i el pensament. Els estels giravoltaven damunt meu i cada dia era tan llarg com el d'una vida a la terra. Però no m'havia arribat la fi. Dins meu hi tornava a sentir vida. M'han tornat a enviar aquí, fins que acabi la tasca. Gandalf. Gandalf? Sí. Era així com em deien. Gandalf el Gris. Era el meu nom. Gandalf. Sóc Gandalf el Blanc. I torno amb vosaltres, ara que canvia la marea.